Gunther i Tantan. Gunther és un porquet molt alegre. Li encanta ballar, cantar i tocar la guitarra. Li agrada ficar-se davant del públic i xerrar sense parar. Però és molt i molt mandrós i no li agrada gens treballar. Es distreu fins i tot amb les mosques. I és molt despistat. Tantan és un llop molt audaç, el que més. Li encanta molt treballar i ajudar els altres. Però és molt i molt vergonyós i quasi no obre la boca per parlar. Li agrada llegir i escriure. I el seu passatemps preferit és aprendre cada dia una cosa nova. Gunther i Tantan no sempre han sigut tan amics. Doncs quan eren petits, els porquets els hi havien dit que els llops se'ls volien menjar. I els llops els hi havien dit que els porquets només eren menjar. Així que a la classe se sentaven un a cada punta, per no tenir-se que trobar. Però un dia la professora va decidir que havien de treballar en equip. Tantan feia tota la feina del treball, mentre Gunther només estava sentat. Això va començar a fer que Tantan s'enfadés més i més. I un dia va anar molt enfadat a buscar Gunther. El Gunther va escapar-se, tenia por, perquè pensava que Tantan se'l volia menjar. No em pots menjar! Sóc el teu company de classe i els companys no es poden menjar. Gunther, és que jo no et vull menjar. Jo només vull que m'ajudis a fer el treball, perquè fins ara només l'he fet jo i no vull que ens fiquin la mateixa nota els dos si tu no fas res. Gunther va entrar en raó i els dos van començar a treballar. Els hi va quedar un treball molt bonic, però hi havia un problema. A Tantan no li agradava presentar treballs en públic, així que va assumir el rol Gunther, qui va fer una presentació tan maca que tothom va quedar encantat amb el treball. Des d'aquell dia van començar a fer tots els treballs junts i així any rere any Gunther i Tantan anaven sent més amics. Es van adonar que allà on no arribava un, arribava l'altre i que tots dos es complementaven molt bé. Perquè a vegades, per molt que et diguin que no pots anar amb una persona per la seva raça, pot ser el teu millor complement. I ara en Gunther i en Tantan són dos grans amics que no se separen mai.